L'esperat nou servei d'escombraries de Figueres patirà un nou endarreriment. El Tribunal Català de Contractes del Sector Públic ha anul·lat la licitació del passat mes de maig, assenyalant múltiples errors en la tramitació. L'alcaldessa i el vicealcalde n'han responsabilitzat l'anterior govern. És inconcebible que a dia d'avui la ciutat no tingui un servei de neteja com cal i que no el pugui tenir, i ho diem amb ben alt, ben clar i en majúscules, per la negligència i la mala gestió del govern de Felip i Masquef. Ho van fer tard, ho van fer malament i ho van fer de manera irresponsable. Hem vingut aquí a posar ordre, que la ciutat sigui neta, sigui segura, sigui... Mai ens pensàvem que trobaríem una situació com la que ens hem trobat. Reitero les paraules de l'alcaldessa. El darrer mandat, el mandat de Marta Felip i Jordi Masquef, és el pitjor mandat de la democràcia en aquesta ciutat. Ara l'Ajuntament treballa per refer la nova contractació i implementar mesures que millorin la neteja de la ciutat. Això afectarà els pressupostos que es volien aprovar el mes de desembre. Que els pressupostos de l'any 2020, aquesta resolució hi tindrà conseqüències, perquè el que no ens podem permetre és tenir la ciutat en un estat molt deficient de neteja. Per tant, estudiarem la implantació del pla de xoc durant tot el període que no pugui entrar en vigor aquest nou contracte. Recordar, altra vegada, que després de dues pròrrogues el material està obsolet, la qual cosa ens fa plantejar una compra de material de neteja i un lloguer de camions de recollida d'escombraries. L'alcaldessa s'ha compromès a no pujar els impostos a la ciutadania.